Primer dia de talls de trànsit a la carretera de Manacor, l'M15, per les obres de la via connectora, i durarà 5 mesos. El tram tancat és el que va de la rotonda de CLH fins a l'Hospital de Son Llàtzer, només, però, en sentit Manacor. El Consell de Mallorca proposa tres rutes alternatives. La primera, sortint des de Palma, és l'autovia de Llevant, l'MA19, sortida 6 pel Coll d'en Rabassa. La segona seria la sortida 10, direcció Manacor, també per la MA19. Una tercera possibilitat és anar pel camí fondo.